Barcelonisme i cultura popular s'han unit aquest diumenge a Bigues i Riells. La localitat ha estat anfitriona de la 24a trobada de penyes blaugranes del Vallès, organitzada per la penya barcelonista de la Vall del Tenes. La jornada ha plegat un total de 25 colles dels dos vallesos, que comparteixen la passió pels colors blau i grana. El motiu de la trobada és fer germanor entre totes les penyes barcelonistes del Vallès i dur a terme aquests actes que fem per donar-nos a conèixer a la gent, no? A part de les penyes en si, que ja saben aquest moviment, a part de tots els pobles del Vallès que estiguin integrats al moviment del Barça. La pólvora ha estat el primer ingredient de la jornada gràcies a la colla de diables de Lliçà d'Amunt. Els protagonistes de més alçada han estat aquests, els gegants dels pobles de la Vall del Tenes, i alguns han fet els seus balls amb la bandera blaugrana inclosa. Havia més important, més que res, per demostrar el sentiment barcelonista que ens uneix, no? I per això fem aquestes trobades aquí al Vallès nosaltres, però hi ha altres comarques que cada comarca fa la seva, no? I compteu que són 1000 i pico penyes que hi ha al Barça i és un moment molt maco. L'acte institucional ha comptat amb el traspàs de la senyera de les penyes del Vallès de l'entitat de Castellà a la de la Vall del Tenes, que la custodiarà fins l'any que ve. Durant l'acte s'ha pogut visitar aquesta mostra de cotxes clàssics. La trobada ha continuat amb una cercavila fins a Lliçà d'Amunt, on s'ha fet un dinar de germanor. La penya blaugrana de la Vall del Tenes té uns 400 socis dels 4 pobles. L'any que ve celebraran els seus 20 anys de vida.